Què tal? Bona nit. Bona nit. Endavant. La CUP avui ha fet un comunicat que, si no m'equivoco, diu que el govern de Torra vol tancar un pacte autonòmic amb l'Estat i que la solució només passa pel carrer. Què vol dir això, senyor Riera? Efectivament. Vol dir que el govern Torra es va reunir amb Pedro Sánchez i amb el seu govern per no avançar gens ni mica en matèria de com exercir el dret a l'autodeterminació i sense avançar sobre l'alliberament dels presos i el retorn dels exiliats. Si d'alguna cosa s'ha de parlar amb el govern d'Espanya és d'això, res més, en aquests moments. Per tant, una reunió que no avança en aquest sentit, l'únic que fa és blanquejar, legitimar una presència del govern d'Espanya a Barcelona que no és altra cosa que una provocació en un context de repressió com el que vivim. Però no s'acaba aquí la història, sinó que no en tenim prou i ens fem una fotografia a Foment del Treball, que és la patronal que legitima el 155, que promou la fugida d'empreses conjuntament amb la monarquia i el govern Rajoy, i que, a més, legitima la repressió. En una taula que reprodueix el pacte del 78, que és precisament el problema que tenim avui i que no ens permet d'exercir els nostres drets. Per tant, a la vista d'això, el que hem de suposar és que en aquests moments la línia dominant, el corrent central o principal dintre de la coalició del govern de la Generalitat, és renunciar a exercir l'autodeterminació i anar cap a un pacte d'estat de reforma autonòmica, etc. I això implica trair l'1 d'octubre. Però pel que fa a les converses amb el govern espanyol, amb l'Estat, no hi veu cap diferència a la CUP entre un govern del PP i un govern del PSOE? A la pràctica, no. Perquè del que es tracta és de parlar de com exercim el dret a l'autodeterminació, com s'acaba la repressió, com s'alliberen els presos i els exiliats. I això el senyor Sánchez ja ha dit N vegades que d'això no se'n parla, que aquí no hi ha res a fer, és a dir, que fora del marc constitucional i estatutari no hi ha res a parlar. I precisament les solucions polítiques que requereix aquest conflicte polític passen per anar més enllà de la Constitució i l'Estatut i poder exercir l'autodeterminació, que d'altra banda és la clau que obre el pany de molts altres drets. Hi ha molts drets socials, econòmics, civils, polítics, que ja veiem que en el marc del règim del 78 la Constitució i l'Estatut no es poden exercir. El Tribunal Constitucional ens ho ha recordat reiteradament cada vegada que hem volgut anar més enllà d'aquesta línia vermella. Per tant, necessitem obrir aquest pany de l'autodeterminació i està tancat, en pany i forrellat, està ben tancat, i el govern de Pedro Sánchez en aquest aspecte no és diferent fins avui del govern de Rajoy, perquè el problema no és el PP o el PSOE, és el règim. És aquest conglomerat de partits polítics, exèrcit, cossos de seguretat, empreses de l'IBEX 35, etcètera, etcètera. Tot aquest sistema ben trebat, que és el que, a través de l'Estat Nacional Espanyol, exerceix el seu poder. Com a mínim, en els gestos sí que hi ha diferències entre el govern de Mariano Rajoy i de Pedro Sánchez. Li dic perquè hem fet un recull de com han anat aquestes trobades. El Miquel Sabé l'ha fet en concret. Miquel, explica'ns. Bona nit. Sí, els dos governs han hagut de cedir en una trobada en què els gestos, el simbolisme i els detalls han tingut molta importància i han estat molt calculats. L'estira i arronsa el vam veure d'entrada en l'elecció del lloc on es va fer la reunió de dijous al vespre. Pedro Sánchez no va anar al Palau de la Generalitat, com havien fet els presidents González i Zapatero, l'última vegada, per cert, el 2007, sinó que la reunió va ser, com sabeu, al Palau de Pedralbes. Segons fonts consultades del govern català, va ser en aquest emplaçament per motius estrictament de seguretat. Sigui com sigui, Torra va aconseguir reunir-se amb Sánchez a Barcelona i Sánchez va evitar trepitjar la seu de l'executiu català i haver de passar per sota del llaç groc que hi ha en el cartell de la façana de l'edifici. La rebuda al president espanyol tampoc va ser improvisada. Quim Torra podria haver-lo esperat a l'interior de l'edifici, però va optar per sortir a rebre'l en un gest de distensió. Ara bé, un cop dins del Palau de Pedralbes, guerra de protocol. El govern català, com sabeu, va col·locar dues poncètes entre els presidents, molt possiblement en un gest cap als presos i exiliats, però ràpidament el cap de protocol de la Moncloa va afanyar-se a col·locar una tercera planta, en aquest cas de color vermell, per evitar la foto que volia la Generalitat. I és que les fotos també van tenir una càrrega simbòlica molt important en aquesta trobada. La Moncloa, com veieu, només va difondre fotografies en què hi apareixen els dos presidents perquè per ells hi va haver una única reunió. En canvi, el govern de la Generalitat va voler destacar
la imatge en què hi apareixen també les ministres i els consellers per insistir en la idea que havia estat una cimera entre governs. Tot i així, no van aconseguir la fotografia de tots sis asseguts en una taula de negociació. A l'hora de valorar el contingut de la reunió, va continuar l'estira i arronsa. Els dos governs van fer públic de forma conjunta aquest comunicat que veiem, en què apostaven per un diàleg efectiu que vehiculi una proposta política, remarcant que aquesta proposta ha de ser en el marc de la seguretat jurídica, però sense fer cap referència explícita a la Constitució. Tot i així, en la roda de premsa, la consellera Artadi i la ministra Batet es van contradir. Nosaltres sempre parlem del dret a l'autodeterminació, perquè entenem que és un dret que correspon a la ciutadania de Catalunya i que n'està en les nostres mans manllevar-lo, però és que, a més, hi estem fermament compromesos. Respecto al referéndum de autodeterminación, que tampoco ha salido en el marco de la reunión, pero la posición del gobierno de España es conocida y es muy clara. Pel que fa al Consell de Ministres, que el govern de Pedro Sánchez va aconseguir celebrar la Llotja de Mar, malgrat el govern català hi estava en contra, més gestos simbòlics cap a Catalunya. A banda de la inversió de 112 milions en infraestructures viàries, el Consell de Ministres va aprovar una declaració de rebuig a la condemna de Lluís Companys, assassinat l'any 1990, recordem-ho, pel règim franquista. Segons van dir, han aprovat aquesta mesura per restituir la seva dignitat. La Generalitat, però, considera que és un gest estètic, arriba amb 40 anys de retard, i el que reclamen és que s'anul·li la sentència de mort. I recordem que per això cal aprovar una llei que encara no està aprovada. L'altre gran gest que volia ser positiu, però que també ha causat un cert malestar al govern català, és que, com sabeu, el Consell de Ministres va aprovar que l'aeroport del Prat passi a dir-se aeroport Josep Tarradellas. Volen reconèixer la seva figura, recordem que va ser un president exiliat durant el franquisme, i el va ser restituït abans fins i tot de l'aprovació de la Constitució. Doncs bé, el govern català s'ha queixat no per l'elecció del nom, sinó perquè no els van consultar aquesta decisió, i a més diuen que l'aeroport té altres problemes més importants que encara no s'han resolt. Com dèiem, Laura, una estira i arronsa que continuarà en una altra reunió el pròxim mes de gener. Més enllà de tots els gestos, senyor Riera, el fet que es reconegui per primer cop que hi ha un conflicte i que s'acordi treballar per trobar una proposta política amb el suport de la societat catalana, la CUP com ho valora, això? Que hi ha un conflicte és una obvietat. Però no s'havia reconegut fins ara. L'estrany seria que no ho reconeguessin, diguéssim, no? Però la resolució democràtica d'aquest conflicte polític, si parlem d'autodeterminació i de fi de la repressió, sabem que només es pot moure fora de la Constitució i l'Estatut. I la ministra Batet és clara. És a dir, el govern espanyol és clar en aquest sentit. No genera confusió. El problema el tenim en el govern de Catalunya, que genera ambigüitat. I els hem de preguntar per què. Per què generen aquest tipus de confusió i d'ambigüitat si saben perfectament que en el marc constitucional no és possible exercir l'autodeterminació? Per tant, per què allargar aquesta expectativa de que per aquí hi ha una solució? I d'altra banda, escolti'm, vostès han ensenyat una sèrie de fets, però val a dir que la reunió del Consell de Ministres es produeix en una ciutat militaritzada i blindada. Ara hi anem, això. 9.000 agents dels cossos de seguretat, un fet sense precedents. Un govern que necessita 9.000 agents dels cossos de seguretat per poder-se reunir en una ciutat demostra una absoluta impotència política i una prepotència repressiva que és inacceptable. Amb això, jo crec que el govern espanyol s'ha deslegitimat absolutament. I davant de la violència i de la provocació d'aquesta reunió i d'aquest blindatge de la ciutat, la qualitat de la resposta de la població em sembla que és extraordinària. Anem a aquesta resposta, precisament. Per què diuen que el govern ha dividit entre independentistes bons i independentistes dolents a l'hora de valorar les mobilitzacions al carrer? Clar, jo crec que el missatge que llença el govern de la Generalitat en com tracta la reunió amb Pedro Sánchez i en com tracta la reunió de Foment del Treball té un efecte que jo crec, que nosaltres creiem, que podia tenir conseqüències desmobilitzadores. És a dir, intentar donar una imatge de normalització, de consens, de concertació, que crec que podia tenir aquest efecte desmobilitzador, que sortosament no ha tingut. És a dir, sortosament jo crec que la població majoritàriament s'ha continuat mobilitzant per trencar aquesta normalitat, per crear un clima d'excepcionalitat proporcional a l'excepcionalitat de l'agressió i la provocació que significava la reunió del Consell de Ministres aquí a Barcelona. Per tant,
Jo crec que s'ha produït, per una banda, aquest intent de desmobilització, que afortunadament doncs, no ha tingut efectes, i també s'ha creat com un clima de, per part de l'Estat, de violència. Jo crec que per part de l'Estat i els partits del 155 interessava crear el relat de la violència, per tal de que això després legitimés potser l'aplicació del 155 i legalització de partits, etc. I després hi havia tot un intent de criminalització de l'independentisme, que això ja no ve només del 21 de desembre, sinó ja ve de fa temps, de criminalitzar la dissidència, criminalitzar la protesta, criminalitzar la mobilització. No? Sortosament, jo crec que aquests relats no han tingut èxit. No? És a dir, no hi ha hagut desmobilització, vam aconseguir trencar la normalitat i aturar el funcionament normal del país i la ciutat de Barcelona des del matí fins al migdia, després una manifestació importantíssima amb el lema de Tombem el règim, i d'altra banda jo crec que no s'ha aconseguit imposar aquest relat de la violència i la criminalització que interessava a l'Estat. Ara, tanmateix, sí que sembla que hi hagi un intent no, de estigmatitzar com a bons una part dels independentistes i com a dolents una altra, però això és una estratègia de divisió que sempre s'interessa per part dels estats i dels que els hi volen donar suport. Però s'ha parlat molt de la desobediència civil, de la protesta pacífica. Es pot fer aquesta desobediència civil i aquesta protesta pacífica amb la cara tapada? Miri, aquest tema és interessant que me'l pregunti, el de la cara... Les caputxes, els encaputxats. El de la cara tapada. Miri, hem de tenir en compte que... a veure, qui va tapat... És la policia i els Mossos d'Esquadra. I els sovint, manifestants, també. Tots els policies van amb la cara tapada. I sovint sense la identificació reglamentària. Això és una primera cosa que cal tenir en compte. Jo crec que el moviment independentista ha demostrat abastament, i si no, mirem-ho l'1 d'octubre, que és un moviment que va de cara. Més de 2 milions de persones votant, rebent pallisses de policies emmascarats. Això per una banda. Per una altra, venim d'un context de regressió democràtica i de criminalització de la protesta i de la mobilització. Recordin que amb el 15M es produeix una reacció de l'Estat. L'Estat, quan se sent feble i fràgil, l'Estat i el règim, en lloc de reaccionar democràticament amb respostes polítiques, reacciona repressivament. Llei Mordassa. Val? En l'aplicació d'aquesta llei Mordassa, que per cert, la Brimo aquí aplica amb zel especial, implica que sovint ens trobem amb identificacions absolutament arbitràries de persones més o menys joves que inclús ni han estat a les mobilitzacions o no han participat en cap mena d'activitat, que són identificades, se suposa, i són detingudes, posades a disposició judicial, etc. Sovint, sense haver participat en cap activitat punible i fins i tot sense haver estat en la mobilització pròpiament dita. A vegades, casualment, coincideixen que són militants de determinades organitzacions. Per tant, jo crec que és de respectar determinats mecanismes d'autodefensa quan el nivell democràtic baixa. Però vostè diu mecanismes d'autodefensa, tirar pedres a la policia, no. Trencar línies policials, li pregunto, no, és vostè, això? No, vostè m'ha preguntat sobre les caputxes, diguéssim, no? Però aquestes caputxes són les que tiren les pedres, quan, sovint. Jo crec que aquesta identificació no és exacta. D'acord, tant és, encaputxats o no, quan no els manifestants tiren pedres als policies, què estan fent? És violència, això? Miri, nosaltres sempre hem defensat i defensem i defensarem que el camí és la mobilització, la resistència civil i la desobediència civil. Seguint a Gandhi, diguéssim, que em sembla que és un exemple indiscutible i indiscutit per tothom en aquest sentit, hi ha un conjunt de línies d'actuació dintre del marc de la no violència que comencen per la protesta i la denúncia. Segueixen per la no col·laboració amb el poder o les institucions que et pretén limitar els drets. Després, desobeir-lo activament, inclou el boicot. El boicot que és... dificultar o paralitzar l'actuació de l'Estat, de les seves instàncies, institucions, recursos, mitjans, etc., que a través dels quals se t'imposa aquest sistema que tu no acceptes perquè consideres injust. Miri si el recorregut és ampli. I en aquest sentit, jo crec que tenim l'exemple de les vagues obreres, de les mobilitzacions obreres, etc., etc., del que va ser la lluita contra el franquisme. Però, escolti'm, si voleu, anem més lluny. Anem al maig del 68, el moviment pels drets civils afroamericà. És a dir, qualsevol lluita que ha derrocat dictadures, que ha destituït règims no democràtics, que ha descolonitzat, que ha guanyat drets fonamentals, passa per un registre molt ampli d'actuacions dintre del marc de la no violència. I jo crec que el nostre moviment, sincerament, s'encaixa perfectament dintre d'això. Altra cosa és que hi hagin fets aïllats, etc., etc., en els quals no podem excloure la presència
a vegades, d'elements provocadors del propi estat, dels serveis d'intel·ligència, etcètera, etcètera, que, insisteixo, són els primers interessats. I si no, que ens ho expliquin a nosaltres. El 20 de setembre de l'any passat, vostè sap perfectament, una actuació il·legal de la Policia Nacional, sense ordre judicial, que el que pretenia era provocar violència. Sí? Sí, estem parlant d'escenaris molt diferents, per això. I això està arxivat. Li vull mostrar, i a tots els que són a casa també, unes imatges de les manifestacions de divendres, també, a Barcelona. Aixequeu les mans! Som gent de pau! Una de les persones que apareixia en aquest últim vídeo, el Carles Canet, el tenim aquesta nit al Preguntes Freqüents i volem que ens expliqui precisament aquesta escena. Carles Canet, bona nit. Què tal? Bona nit. Carles, et vèiem aquí al costat d'aquestes tanques, davant de... entre la policia i els manifestants. Per què vas decidir posar-te allà al mig? El que sí que tinc clar i vull que quedi ben clar és que jo no sóc cap mediador de res, de ningú. Espera, Carles, em sembla que no funciona bé el micròfon, per tant, ho farem així. A veure, prova ara. Sí, sí, un, sí, dos. Ara sí, perfecte. Et deia, per què vas decidir posar-te en aquella posició tan delicada, com a mínim, que era entre la línia policial i els manifestants, primera fila manifestants? Vam començar que no estàvem entre la línia policial i de manifestants. A les 9 del matí vam començar a arribar gent allà. Va començar a arribar molta gent. 9 persones, i vull que quedi ben clar que no vaig ser jo sol, allà érem 9 persones que no les conec de res, no ens coneixíem entre nosaltres, estàvem a les valles, va començar a venir moltíssim, molts periodistes, estaven tots a la nostra... En una banda, no? Tots? Sí, en una banda, estaven tots, hi havia Telecinco, hi havia totes les cadenes de televisió, tots els mitjans, tots els fotògrafs, i en allà s'esperava que passés alguna cosa. Quan es preveia, i amb les dues setmanes que ja portàvem de molt escalfament de l'ambient, aquelles 9 persones vam decidir que registraríem fins que poguéssim agafant aquelles valles i que el que era sagrat és que aquell cordó no es trenqués. Jo tenia molt clar que si aquell cordó es trencava, i perdíem tots. I el que més por em feia és que en allà hi hagués un bany de sang. No sóc de cap partit, no sóc mediador de res, no pertanyo a cap fundació, no pertanyo... sóc un autònom que si li obren el cap i no pot anar a treballar... Per això portes gorro, deixa'm que ho expliquem. Sí, sembla un barrufet i em sap greu. No és una falta d'educació, però crec que avui no és dia d'ensenyar venes. Avui és dia, no l'he trobat de Papà Noel, ni me l'hagués posat segurament, però és l'únic que tinc a casa, em va bé, estic passant molta calor, però no ensenyarem venes avui. Tens una... avui, un trau al cap? Sí, tinc aquí darrere un trau, em van donar 5 punts. Com te'l vas fer? Bueno, jo diria que me'l van fer. Com te'l van fer? Vam aguantar 5 embestides de la gent. Jo no vaig veure mai com estava Via Laietana, però m'ho imaginava perquè hi he passejat molt sovint. Allà hi havia d'haver-hi una gernació de gent immensa. Aguantar aquell cordó, jo vaig dir, durarem aquí 3 minuts. Van començar a arrencar valles d'allà, es van petar les brides que les aguantaven entre elles. Ens vam quedar allà amb una sola tanca, a davant de cadascú, les aguantàvem i estaven unides. En aquell moment un senyor, m'agradaria molt algun dia trobar-lo i tant de bo ens estigui veient que contacti amb mi,
perquè ell i la seva dona, jo els hi feia uns 70 anys. Però estaven allà amb tu. Però veure dos persones de 70 anys, un senyor i una senyora, que aguantaven la valla, hòstia, ho recordaré tota la vida. Aquell senyor va dir, escolta, demanem als híbrides, als Mossos, que almenys això no es deixaran anar tan fàcilment. Jo li vaig dir, demana el que vulguis, com si vols demanar una Coca-Cola, però és que ni de broma ens la donen. Vam fer un senyal en el que semblava que comandava el dispositiu, no sé si és caporal, no hi entenc d'això, però li vam fer un gest, es va acostar, li vam dir, escolta, necessitem brides perquè la propera embestida ens anem tots a petar al mar. I va dir, un moment, se'n va anar a la furgoneta, jo en aquells moments ja al·lucinava, se'n va a la furgoneta, agafa un manyoc de brides, ens el porta i ens el dona. I m'agradaria que si algú té... Són difícils aquestes imatges perquè, clar, ningú tenia el tiro de càmera dels Mossos, només ells. Però han d'existir aquestes imatges com un comandament dels Mossos en aquell senyor i en a mi ens dona un manyoc de brides perquè les tornem a posar a les valles. Molta gent de darrere va veure les brides. No volem brides, van a posar les brides, tots endavant. Vaig aixecar les brides, vaig dir, no les posarem. Si no tireu endavant, us juro que no les posarem. I no les vam posar. S'acosta el comandament dels Mossos cap a mi, que també hi han d'haver-hi mil imatges, i han de sortir, a algun lloc han d'estar aquestes imatges, em posa la mà sobre l'espatlla i em diu, moltíssimes gràcies, perquè no sabeu el que ens esteu ajudant. Una altra embestida, la vam tornar a resistir amb una sola valla davant, i allà jo vaig passar molt de por. No tremolo ni de fred ara i m'estic ofegant ara. Però tenia la mà així. La noia de groc que estava al meu costat, que la recordaré tota la vida, estava tremolant. Ens miràvem i dèiem, com baixi aquesta valla, d'aquí no sortim. Una multitud endavant, nosaltres sobre la valla i ens troben com un segell. Allà jo, hòstia, vaig passar molta por. I sobretot pensava en la Mariona i la Gina, que eren les meves filles, i costa molt aguantar. No costava tant perquè ja no teníem sortida, estàvem atrapats. O aguantàvem la valla, i jo va ser quan vaig passar després a darrere per fer tota la força, però oposant-me a la força de la riada que venia. La manifestació. Vam aguantar la d'allò. Vaig estar, al final ja els coneixia tots, els que estaven per davant. Els vaig dir, nois, ajudeu-nos, tireu enrere, no empenyem endavant. És el que vol un sector de gent, no els hi donem l'alegria. Vam aguantar la valla, el que passa és que una de les valles de l'extrem va desaparèixer, no sabem on va anar. I clar, quedaven partits, hi havia una valla que faltava. Vaig acostar en els dos Mossos que tenia davant, a distància prudencial, perquè sóc baixet i a mi em fa molt respecte aquelles torres amb aquella armadura, li vaig dir, sisplau, tranquils, no hi ha cap motiu per carregar. Nosotros estamos muy tranquilos. Pues, ja està, mira. Havies parlat mai amb un mosso antidisturbis? No, és que jo, en aquells moments jo no el veia com un mosso, el veia com una torre allà, que si em parlava pues era un detall per part seva. Nosotros estamos muy tranquilos. Dic, sisplau, aquí s'està fent un passadís, no hi ha valla. Com empenyin, això és un embut que sortirem tots disparats. Aquí hi ha una valla, em deixes agafar aquesta valla, si plau, i la poso aquí davant? La valla no la toques. Dic, si plau, no podrem contenir-los la propera. La valla no la toques. Llavors va fer així amb l'escut. Et van empujar enrere. Sí. Per sota va haver una cosa molt dura. Jo no sé si és una porra, però que vaig pensar quin poc mal que fa això, però em va trencar el mòbil, clar, va picant el mòbil i jo no me'n vaig adonar i vaig dir, pues no fa mal això.
I li vaig dir, no hi ha cap motiu per carregar, tranquil. Quan aquells veien, quan tota la gent que teníem a darrere veia que aquell estava intentant colpejar amb una persona que estava intentant tranquil·litzar-los amb ells, aquella es va començar a esverar la gent. Jo em vaig girar, els hi vaig dir, si us plau, tranquils, no passa res, no cal esverança. I en aquell moment vaig sentir una cosa molt dura. Jo estava d'esquena, jo no sé si era una porra, però jo no m'ho vaig fer. Jo no portava salsa de tomàquet, em vaig tirar tota la sang. No, això és ridícul. Vaig sentir una cosa molt dura que em tocava aquí el cap, vaig tocar així, em vaig ajupir, tot era sang. Clar, jo diria que va haver-hi un mosso que en aquell moment tenia la mà molt calenta, que tenia ganes de que allò s'incendiés. Em van curar els del SAMUR. Els hi vaig dir, poseu-me una vena i si és vistosa, millor. I és veritat, els hi vaig dir, si és vistosa, millor. Els del SEM, no el sí, SAMUR. Sí, perdona, el SEM. Em van dir, vés-te'n a l'hospital de seguida perquè això està sagnant molt. Dic, tu embolica fort i que es vegi molt. Vaig agafar, me'n vaig anar allà i la noia de groc, que no sé com es diu però que li envio un petó molt gran perquè és una heroïna, era nòvia d'un bomber. Els bombers estaven allà i els vaig dir, escolta, vosaltres porteu casc, porteu xalecos, carbasses, feu un cordó. Em vaig posar davant del cordó, vaig ensenyar la sang i vaig dir, aquesta és l'última sang que s'ha de passar avui aquí. Carles, deies que hi ha gent a qui li interessava o semblava que li interessés que hi hagués un relat de violència o directament violència. Potser una d'aquestes persones és Pablo Casado, que en les últimes hores ha dit això. Están haciendo terrorismo callejero. Lo siento, luego dice, no es que usa usted palabra gruesa. Oiga, la carne borroca es lo que es. Lo mismo que hacía Batasuna en las calles del País Vasco, que es quemar marquesinas, quemar cajeros, reventar escaparates, pegar a la policía, pegar a los periodistas, cortar carreteras quemando neumáticos, atacar los garajes privados, atacar los portales. Eso se llamaba antes terrorismo callejero, ¿verdad? Cale borroca. Doncs anem a parlar amb algú que coneix molt bé, que és el terrorisme de carrer, que és la cale borroca, com és el senador de Bildu, Jon Iñárritu. Senyor Iñárritu, bona nit. Bona nit, endavant. Senyor Iñárritu, vostè va ser a Barcelona des de dijous, crec que és, en tot cas divendres sí que hi era segur. Va veure violència de carrer, va veure cale borroca als carrers de Barcelona? Yo no lo he visto. Es cierto que he visto algunas imágenes de algunos desórdenes de poca entidad, todo hay que decirlo, que se corresponde a lo que suele ocurrir cuando hay movilizaciones en cualquier ciudad europea, pero estaba escuchando ahora al señor Casado y lo que están haciendo es ese falso relato, porque al igual que la cale borroca, en la mayoría de las ocasiones no era terrorismo, es cierto que algunos lo convirtieron en terrorismo banalizando de alguna manera lo que eran acciones de gran importancia que iban contra personas. Esto es, se banalizaba esas acciones violentas contra personas equiparando cualquier movilización social o cualquier sabotaje con esas acciones, eso es, todo era ETA, el relato ese todo es ETA. Lo que está ocurriendo es que en Cataluña, en un contexto completamente diferente, están aplicando el mismo manual represivo, criminalizador y de estigmatización que se producía en Euskal Herria. En Euskal Herria, con la excusa de alguna de las violencias, se criminalizaba a todo el movimiento político y movimiento social soberanista. En Cataluña vemos cómo se está intentando por algunos sectores del Estado y algunos medios de comunicación y algunos sectores del Deep State, ese Estado profundo, criminalizar a todo el movimiento. Cuando vimos ayer en las calles de Cataluña que miles, decenas de miles de personas salieron a protestar pacíficamente, tranquilamente, y vimos algo tan curioso, algo tan catalán, como que hubiera personas como Carles que estuvieran ahí mediando e intentando que no hubiera ningún disturbio. Yo creo que es algo que hay que valorar y desde aquí mi solidaridad y todo mi apoyo a Carles. El senyor Riera crec que hi volia afegir algun comentari. Jo crec que el relat d'en Carles, que tota la solidaritat i tota l'amistat amb el que acabes de plantejar, explica molt bé la situació en la que estem. Una agressió molt important per part de l'Estat.
violència d'estat des de fa molt temps. La vam viure l'1 d'octubre, no? Més de 1.000 ferits, etc, etc. Persones a la presó, a l'exili, més de 700 alcaldes encausats, més de 1.000 persones imputades, etc, etc. I, òbviament, això genera indignació, una indignació enorme, no? Que necessita trobar un canal polític d'expressió a través de la mobilització, a través de la lluita, etc, etc, que al final és l'únic que ens donarà la força i la capacitat de girar la truita, no?, i crear les condicions perquè es doni la solució política que ens permeti autodeterminar-nos. Això vindrà per aquí. I, òbviament, arriba el Consell de Ministres, 9.000 policies, una actitud agressiva, no? Hi ha aquesta provocació, evidentment, hi ha molta indignació. Hi ha persones, no?, que intenten canalitzar aquesta indignació de forma política, no?, donar-li un sentit polític que no benefici el relat de la violència i la criminalització de l'Estat. I acaba rebent. Acaba rebent. És ell qui acaba rebent per part d'un Mosso d'Esquadra. Val a dir que ahir els Mossos d'Esquadra van novament incomplir els protocols. Perquè no també hi ha una trentena de Mossos ferits, bueno, també, senyor Riera. No es pot picar per sobre de la cintura. Hi ha molts ferits per sobre de la cintura. Hi ha una persona, un manifestant, que ha perdut un testicle per a bales la de foc. És a dir, es van incomplir els protocols de dalt a baix. No hi ha una actitud de contenció, sinó d'atac. I tot això, perdoni, des d'un centre de comandament en què hi ha el senyor Buch, els Mossos d'Esquadra, la Guàrdia Civil i la Policia Nacional. Els mateixos cossos que ens van pagar l'1 d'octubre. La coordinació, per sort, va ser molt diferent aquesta vegada. Creu que Pedro Sánchez aguantarà la pressió mediàtica i la pressió política de la dreta? No lo sé, pero es cierto que está muy débil y en este momento hemos visto como ayer anunció algunos gestos, pero se quedó en lo meramente simbólico. Yo el otro día le pregunté a ver qué consideraba él que era el diálogo y en qué condiciones se debería de dar, porque por el desprecio que vimos que hacía la semana pasada a las fuerzas soberanistas catalanas, supongo que vascas también, que son precisamente aquellas que le han ayudado a estar donde está, y diciendo cosas contrarias a las que había dicho en su toma de posesión, pues yo no sé si cree, con esas medidas simbólicas, cree que va a intentar ganar a ultras, al Partido Popular, a Ciudadanos, incluso a Vox, porque a ultras no les va a ganar. A estadista quizás sí, pero para eso tiene que mojarse y tiene que mostrar esa voluntad. Decía él, no, si desde Cataluña me traen propuestas que tengan el acuerdo de más de 3/4 partes de la ciudadanía de Cataluña, ya hay propuestas que tiene encima la mesa, como puede ser la resolución del conflicto político que sigue encima la mesa, aunque están intentando cambiar de paradigma, convirtiéndolo en un problema de orden público y violento, por un lado para justificar ese juicio, ese disparate jurídico del juicio contra los representantes políticos de la mayoría de este país y contra personas de la sociedad civil, pero también para justificar todo aquello que han hecho en contra de este país, como el 1 de octubre, el 155, ese régimen colonial en contra de la mayoría social de este país, y es para intentar cambiar el paradigma porque no tienen una respuesta en términos políticos para resolver el conflicto. Pero, señor Iñárritu, ¿a quién prefereix a la Moncloa? ¿A Pedro Sánchez o a un govern de coalició de dretes amb PP, Ciutadans i probablement Vox? Perquè si cau Pedro Sánchez, a qui vostè va ajudar a arribar a la Moncloa, al seu grup parlamentari, arribarà a la dreta. Nosotros dijimos, en nuestro voto, el de Euskal Herria Bildu, no era necesario para que Pedro Sánchez llegara a la Moncloa, pero dijimos que era tan necesario por higiene democrática sacar al partido más corrupto de Europa de las instituciones, que tenía nuestro apoyo, incluso sin confiar, porque todo hay que decirlo, y hoy no tenemos tiempo, que el Partido Socialista, respecto a lo que pueda ser Euskal Herria Bildu, la izquierda abertzale, nunca en el pasado ha cumplido nada de lo que se ha comprometido. Eso es a tener en cuenta. Esto que se dice palabra de vasco muchas veces, pues en este caso no ha habido ni palabra de vasco ni nada similar. Pero estamos viendo que si va a hacer lo mismo, a ultras no les va a ganar. Está para hacer lo mismo él, gestos simbólicos de decir, bueno, vamos a hablar. A ver, para hablar se habla de todo, con buena fe y sin ningún límite. Dicen, no, es que no se puede. Pues bueno, si hay voluntad política y se buscan los canales, incluso esa sacrosanta constitución que tienen, que ahora la interpretan del modo más cerrado, podrían interpretarla de otra manera. Y hay constitucionalistas, como en el pasado, como Rubio Llorente, que decían, si hay esa voluntad política y hay esas mayorías, pues se pueden buscar canales políticos. Pero en este momento el Partido Socialista expreso de esos miedos y está utilizando las mismas recetas de amenaza, de criminalización y tomando como hechos consumados esta situación completamente desproporcionada y justificada, como es que esté todo el govern en la cárcel o en el exilio. Senyor Iñárritu, es va trobar amb Quico Sallés pel carrer? Sí, ahir. Sí. Sí?
Doncs, si vol, el fem passar i ho comentem amb ell. Quico, bona nit. Hola, aportes el teu vot. Què tal? Endavant. Bona nit. Quantes hores va ser al carrer ahir, Quico? Doncs mira, des de les 6 del matí del dijous fins a la 1 de la nit d'ahir. Des de les 6 del matí del dijous? Dijous fins a la 1 de la nit d'ahir, sí, sí. Sense dormir? Sense dormir, sí, sí. Perquè, clar, havia de ser l'hecatombe, estaven tots mobilitzats, vaja, aquí... Però això són moltes hores sense dormir. Són moltes hores sense dormir, però vaja, ja... aquesta feina ja ho té. Va, d'acord. Una guàrdia continuada. I, a veure, divendres, bàsicament, què és el que et vas trobar? Divendres em vaig trobar... O dijous, no? Dijous va ser la cimera de Pedralbes. Sí. Dijous al vespre també hi eres. Dijous jo crec que és clau. Dijous és clau perquè en principi era el desllorigador de tot plegat una mica, que podies veure quines serien les dinàmiques que podria passar l'endemà. De fet, els serveis d'informació de la policia estaven preocupats per això. És a dir, si hi havia algun problema perquè el Consell de Ministres o no es pogués celebrar la reunió, o hi havia detencions davant de Princesa Sofia o al Palau de Pedralbes, hi havia detinguts, això podria escalfar molt l'ambient i a sobre es tensionava molt més de cara al dia 21. Tot això no va passar. Van haver-hi talls a la Diagonal, talls puntuals... Tres tallets de 5 minuts i no va donar per bé la cosa. I, de fet, hi havia un cordó policial exageradíssim, per altres bandes, però a les 11 de la nit allà no quedava ni una rata. De fet, els Mossos van fer una cosa que a vegades s'havia fet, jo feia dies que no ho veia, això, que era identificar manifestants, a mi em van identificar per trepitjar la gespa a la Brimo, i, per exemple, algun altre manifestant que el van identificar, per si de cas passava alguna cosa ja tenien un nom. Per això la gent va tapar de vegades. Ah, exactament, perquè aquest país, doncs, anar amb una manifestació pot suposar que l'endemà trobis a l'Audiència Nacional, o confinat en un poble de l'àrea metropolitana de Barcelona, com la Tamara. En qualsevol cas, ja es va veure, ja que es desinflava una mica, tot allò que podia, tot aquell imaginari col·lectiu que s'havien... Aquell caos. Aquell relat que havien dit de l'OCDRs, vam estar parlant aquí dels GAR, després es van activar els MACBA, ai, els MACA, perdona, és a dir... Tantes sigles. Tot sèrie de grupuscles per tot arreu, que vaja, que això seria... En tot cas, de seguida es va veure que el suflé no pujaria tant com s'havia anunciat. Que el suflé no pujaria tant, ja es veia. I divendres es confirma. El divendres es confirma. De tota manera, tampoc ho tenien gaire clar. Jo vaig veure molta tensió. És a dir, l'operació Gàbia que van fer del centre, per exemple, a 6 del matí, el que era Via Laietana, els Mossos, quan els demanaves per accedir a algun lloc o així, et tractaven com fan els vigilants de les pistes d'auto de xoque. T'ho dic així, clarament, és a dir, amb un posat extraordinàriament nerviós. Hi havia una tensió fora normal. Era una prova de foc pels Mossos, també. Era una prova de foc i, a més, una prova de foc una mica com estranya. De fet, perquè tampoc el dispositiu de seguretat, per exemple, el Marquès de la Gentera, que era on hi havia més por que passés alguna cosa, sobretot a la banda que venia entre per la Ciutadella... Marquès de la Gentera és l'avinguda que hi ha davant de l'estació de França. Davant de l'estació de França. Per això, Òmnium munta el happening, aquella performance. Un Consell de Ministres popular, li deien. Exactament, una mena de festa Club Super 3 i tal, per intentar morosir la cosa, descafeinar una mica el moviment, intentar controlar si hi havia elements que poguessin distorsionar, els famosos encaputxats, etc. I res d'això va passar, va ser una manifestació controlada. No n'hi va haver, per tant. I, de fet, jo, quan vaig veure actuar la gent que es posava al davant dels contenidors, va ser a Pla de Palau. Hi havia dos accessos absolutament tallats, que allà, doncs, un grup de joves, que no sé, podien ser com a molt, a totes tirar unes 150 persones, dividides en diversos grups, tiraven els contenidors cap a les sortides a Pla de Palau per intentar... O sigui, ells deien, ho justificaven en el sentit, perquè no sortissin per allà els dispositius de... Perdó, els membres del govern espanyol. Però era una maniobra absurda perquè tothom sabia que sortirien per Colón, que era el que estava més blindat. I moltíssima gent hi va participar per frenar-los. I va haver-hi debat i tal, però brega, una mica de brega entre els joves que volien fer-ho i els altres. Deixa'm que obrim el debat dels periodistes que tenim a plató. Començarem per l'Israel, que segur que té alguna pregunta o algun comentari a fer. Sí, y fíjate que yo había hecho el esfuerzo de imbuirme del espíritu navideño y ver si estaba todo controlado, pero en fin, la verdad es que una vez más la realidad nos desborda. Vamos por partes. Primero, señor Riera, la celebración de un Consejo de Ministros en Barcelona no es una provocación. Es el legítimo derecho de un gobierno absolutamente constitucional dentro del marco europeo de celebrar el Consejo en cualquier parte del territorio. Bienvenido, por tanto, Mr. Marshall. Bienvenido lo que sea. Es decir, es que ustedes viven en una realidad paralela que deberían hacérsela mirar. Sí, sí. Porque también cuando dicen, no, las calles serán siempre nuestras. ¿Cómo que las calles serán siempre vuestras? Las calles son de todos los ciudadanos, de ustedes. Es más, yo, que me considero un liberal en el ámbito económico, considero
que las calles son o serían más de aquellos que más tiempo llevan cotizando a la Seguridad Social o que incluso pagan más impuestos. Haga lo que haga este gobierno, ya sea del PSOE, del PP, de Vox, de quien sea, para usted siempre o para ustedes siempre va a ser una provocación. Por tanto, vemos, y creo que luego Laura lo vamos a analizar, pues esos pellizcos de monja, esos que pongo una flor y pongo yo otra y digo una cosa y tal, y pasan ustedes de puntillas de decisiones importantes que se han adoptado en el Consejo de Ministros, como por ejemplo a una comunidad autónoma profundamente endeudada, que se le dota de 113 millones de euros. Gracias. Si es que se hace con eso, se hace con ustedes y se hace con el resto del territorio. Es decir, ¿dónde está esa obsesión de Madrid de acabar con ustedes de tal? Luego, cuando hablamos de... ¿No ha sido un baño de sangre y tal? Yo quiero recordarles a todos los asistentes que el primero que habla de esto de la sangre y tal y cual es el señor Agustí Colomines, que es el ideólogo de la CRIDE, director de la Escuela de Administración Pública de Cataluña, por cierto, también involucrado en el tema del escándalo del 3%, en el cual él dice, en todas las independencias del mundo ha habido muertos y si se renuncia a esta vía, la independencia tardará más en llegar. Quiero recordar también que no hemos visto ninguna imágenes, los 35, que no es uno ni es dos, 35 Mossos de Escuadra profundamente heridos, porque yo he visto unas imágenes aquí, pero he visto otras muy distintas. Y también le preguntaría, por ejemplo, al señor Canet, ¿quién le empujaba? Si eran señores del PP, del PSC, ¿quién estaba en esa manifestación montando algaradas? Luego me llama profundamente la atención también que cuando son las 11 menos 10 de la noche, todavía el presidente de la Generalitat de Cataluña no haya condenado los actos, Kiko, sean más, menos, los actos de violencia, porque cuando tú limitas a la gente, hoy no puedo llevar a los niños, la gente no pudiera trabajar, se cortan, como digo en otra cadena, las cámaras de televisión, se escupe, tal. Todo eso, señores, es violencia también. ¿Entiendes? Cercenar y modificar y decir, oiga, no, es que nosotros somos Cataluña, ustedes no. ¿Es todo tal disparate? Vale, Israel, ¿responem? Sí, mira, adelante. Carles i Jon. I luego, perdón, un inciso para ensenyar, para repartir juego, que usted tenga también una pinceladita. Entiendo, quiero entender, que no es una frivolización del señor Casado, sino una forma de explicarle a todo el mundo cuando esa espiral de violencia, cuando tú empiezas tirando una botella, quemando un contenedor, volcando un autobús o quemando una marquesina, como si no te paran los pies los Mossos de Escuadra, que son fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado, es la policía autonómica, es la gente que está para defender a todos los catalanes, independientemente de si soy del lacito amarillo, vale, constitucional acaba, y tal. Israel, pues eso, explicar simplemente que no es una banalización, sino decirle a la gente, señores, fíjese cómo acabó aquello y esas cosas hay que ponerle freno inmediatamente. Vinga, Carles Canet, si us plau. Aviam, no sé si me'n recordaré de tu, però no sóc periodista ni sóc polític. No, vostè li pregunta en concreto quién le empujaba, quién estaba en la manifestación, sí, que tirava los adoquines... Sí, però, un moment, perquè aprofitaré, tinc el meu petit moment i aprofitaré. Primera, els ciutadans pensem que els carrers són dels ciutadans. Primer de tot i sobretot. De todos, no? De tots, de tots. De todos, o solo de las CDR? No, de tots, de tots. Pues dígaselo a los CDR. Ahir els CDRs van evitar una massacre. El meu reconeixement i admiració a tots els CDRs, perquè ahir ens vam haver de treure el barret, perquè si els CDRs haguessin volgut encendre allò, allò s'encén. Els CDRs van ajudar a que aquell cordó no caigués, que era l'objectiu de 9 persones primer i d'una multitud després. La pregunta que et feia en Israel, qui feia les empentes? A mi les empentes me les feia una multitud que jo tenia darrere. Els Mossos estaven quiets. Ara, jo i 9 persones més, aguantant unes balles, ens vam passar 4 hores intentant dialogar amb aquella gent. Aquella gent, ja que tothom s'omple la boca de diàleg, ui, hem de dialogar, d'allò, jo vaig dialogar amb aquella gent. No hi havia cap polític allà dialogant amb ells, eh? Jo em vaig entendre amb ells, em van ajudar i aquell cordó no es va trencar. Si es trenca aquell cordó, s'arma gorda. Senyor Carles Riera, li he demanat brevetat, sisplau. Jo el que no puc admetre és aquest discurs de la criminalització de la protesta i de la dissidència. És a dir, nosaltres anem de cara, desarmats, i no fem mal a persones, no danyem persones.
i tenim davant un estat i uns cossos de seguretat que van armats amb la cara tapada i que són molt violents. I tenim un estat que exerceix molt la violència. Miri, aquest estat és tan feble, té tanta incapacitat i tanta manca de voluntat de donar solucions polítiques que el que fa és actuar amb la màxima violència sobre la població. I el que cal és una mobilització massiva com la d'ahir, multiplicada per molts dies, per donar-li la volta a aquesta situació. Aquesta és la realitat que cal posar davant de la qüestió que vostè planteja. Senyor Llàrrito. 35 mossos heridos. Sí. I nosaltres anem desarmats i de cara. Sí, és l'Estat el que va armat i és violent. Claro, así lo hemos decidido en la democracia. Yo entiendo que hay una necesidad desde algunos medios y desde algunos sectores del Estado de intentar equiparar lo que ha ocurrido en Euskal Herria, con lo que está ocurriendo en Cataluña, pero es que en los conflictos políticos, de naturaleza política, en el marco de la Unión Europea, vemos conflictos políticos donde sí han tenido una derivada o derivadas violentas, y ahí tenemos el ejemplo de Irlanda del Norte, de Córcega o lamentablemente Euskal Herria, y vemos otros donde no ha existido violencia, y tenemos el caso de Escocia o el caso de Cataluña. La vía catalana, le guste más o le guste menos, es una vía pacífica, tremendamente cívica, legítima, democrática, y por eso la barbaridad, la brutalidad, la represión del Estado llama la atención no solamente a la población de este país, sino fuera. Por eso están teniendo tirones de orejas de Naciones Unidas, del Consejo de Europa, por eso han abierto el mayor número de portadas en periódicos después del 1 de octubre y siguiendo haciendo ese ridículo, por mucho que intenten construir un relato fake de que aquí hay una violencia y que hay terrorismo y de que hay todo esto, por mucho que lo intenten vender, no va a ser así, porque la sociedad catalana en su inmensa mayoría es pacífica, es democrática y quiere decidir en las urnas lo que quiere ser el futuro de este país. Seguim. Cristina Fallarás. Yo primero quiero decir... que como soy muy vieja y he vivido bastante y he vivido bastantes años en la Plaza Universidad, quiero recordaros a todos y a todas que la quema de contenedores, la quema de papeleras, es una cosa que he visto toda la vida, en todas las huelgas generales, en todas las manifestaciones y, si me apuras, todos los 11 de septiembre. Y los llamaban los 200. Yo me acuerdo en el Ayuntamiento de Pascual Maragall, era habitual, cada año sucedía y eran, decían, no, es que son 200 que lo hacen. Pues eran los mismos 200. Quiero decir bien claro... Quiero decir bien claro que esta... Compañero, estoy hablando yo. Vale, vale. Quiero decir bien claro, quiero decir bien claro que estos son una cosa. Y lo otro es el derecho, que solo tenemos cuatro los ciudadanos y los tenemos que aprovechar, que son huelga, manifestación, boicot y desobediencia civil. Y esos son intocables. Y el problema que está pasando en España en este momento es que estáis usando a los cuatro que queman contenedores para tocarnos los derechos. Dicho esto, quiero hacer... En general... Vale, vale. Ponemos la tabla. Quiero hacer una pregunta. 44 millones. Vale. Quiero hacer la... Aquí la ley soy yo, ¿eh? Ya, por eso, no sé. Porque cuando dices estáis, dices, bueno, ¿quién? Vale, ya. Venga. No se me arremoline. Se llama respeto. Ya. Quiero hacer una pregunta al compañero de la CUP. Aquí, a Carla Riera. A Carla Riera. Mira, vosotros apoyasteis, la CUP apoyó a Convergència, a PDeCAT, que es una derecha nacionalista, una derecha que ha recortado todo, la apoyasteis por un bien mayor, en teoría, que era conseguir la independencia. Y habéis pactado con ellos y habéis ido un camino juntos con ellos. Has dicho dos veces a una pregunta que te han hecho que te parece lo mismo Pedro Sánchez que el PP más Ciudadanos, más seguramente Vox. Yo te pregunto de verdad si ese mismo, esa misma amabilidad que tuvisteis con la derecha catalana en un momento de recortes salvajes, quiero recordarte, y en un momento en que además cargaba contra la población del 15M, ¿no podríais tenerla también en aras de un bien mayor, que sería que no llegara a la derecha y poder recuperar una parte de lo robado por el gobierno de Mariano Rajoy? Si no podríais tener también esa visión hacia un posible gobierno de izquierdas en España. Intento ser molt breu. Val? Gràcies. Intento ser molt breu, però no és fàcil. És molt disciplinat, senyor Carles Riera. Molt no és fàcil, eh? En primer lloc, quan el 15M nosaltres no estàvem pactant amb Convergència, estàvem al carrer. Això és una primera cosa que és important remarcar i lluitant contra les retallades. És veritat, pues después, és veritat que vam donar suport al govern Puigdemont per fer possible l'1 d'octubre. Això es va acabar el 30 de gener, quan no es va produir la investidura de Carles Puigdemont al Parlament, que seguia sent, evidentment, un candidat de Junts per Catalunya, però que era el qui tenia la legitimitat des del punt de vista democràtic per ser investit, i és l'únic que l'Estat no volia investir. A partir d'aquí nosaltres passem a l'oposició
i a l'oposició estem. I en aquests moments sí. Ni estem pactant ni estem sostenint un govern Torra que en aquests moments, si hem de fixar-nos en el que ha fet des de que va ser investit fins avui, nosaltres avui l'hauríem de donar un no, perquè no està complint el mandat democràtic. Que sapiguem, sobre la taula, el senyor Torra fa discursos republicans, però això és una prèdica en el desert del seu govern que després a la pràctica no ho veiem per enlloc. Ara, la seva pregunta sobre si el PP i el PSOE és el mateix, que els hi preguntin els companys i companyes d'Euskal Herria, que ho sabran explicar millor que jo, que tenen més experiència en aquest sentit. El problema és el règim del 78, el règim de la transició, un pacte del PSOE, el que en aquells moments era el PP, etc, etc. Convergència i Unió. Convergència i Unió, etc, etc. L'exèrcit, les clavegueres de l'Estat, l'IBEX 35, etc, etc. I això defensa un marc que és molt restrictiu des del punt de vista de determinats drets democràtics, civils, socials i polítics. És això el que nosaltres impugnem. Escolti'm, que hi hagi una república espanyola, endavant. Que hi hagi un govern d'esquerres que reverteixi les retallades, que desobeixi la troika, etc, etc, a l'Estat espanyol, fantàstic. La nostra millor contribució a aquest republicanisme d'esquerres a l'Estat espanyol és construir la república aquí. Sempre ho hem tingut claríssim, això. Barbeta. Aviam, jo d'entrada diria que anem avançant amb una cosa. El que el Carles va fer, per el que el Carles va fer, hi ha gent que té 17 anys de presó demanada per la Fiscalia General, com són els Jordis. De moment, no esperem que no et passi el mateix. No m'espantis. No, és que estàvem així. I per això la gent surt. Perquè estem en una situació d'injustícia en què l'estat de dret no està funcionant. I, per tant, les protestes, primer, són legítimes, no només són legítimes, jo crec que és que seria un país malalt si no es rebel·lés contra aquesta injustícia. Ara bé, el tema, diguem-ne, dels containers, escolta'm, hem vist tots les protestes dels gilets jocs de les armilles grogues, però si és que el d'aquí és un convaiar, home, i com deia la Cristina, però si és que, escolta'm, containers, jo quan he vist més containers cremats és quan guanya el Barça la Champions, sí. Aviam si ens entenem. Claro, claro, claro. O sigui, que hi ha 300 Mossos, eh? Que sí, 300 Mossos heridos, claro que sí. No, oye, és poc. Bueno, escolta'm una cosa, és que els Mossos són policies. Sí, i policies estan perquè les pegue la gent, no? No estan perquè les pegue la gent. No, però estan, claro. Estan per procurar que la... Que les calles que sean de tot. Ordre. Que si però això és una ofici de risc. Hi ha altres oficis de risc. Yeah, claro. Dit això, amb la qüestió del Consell de Ministres. El Consell de Ministres, jo vaig escriure que era una provocació, però també haig de dir que és que jo crec que quan la van pensar no ho era. Simplement és una desconnexió de les realitats. Ell diu realitat paral·lela. També hi ha una realitat paral·lela a Madrid. És a dir, pensar que el 21 de desembre, que és l'aniversari de la victòria sobiranista de les eleccions, és el dia i el dia abans de Nadal, diguem-ne, quan la gent està pensant a marxar, era el dia més adequat per fer aquest Consell de Ministres aquí, jo crec que és no entendre de què va. Després, els gestos simbòlics, també crec que no es connecta amb la realitat d'ara. És a dir, bueno, hem canviat el nom i hem posat un nom a l'aeroport i li hem posat el nom de Tarradellas. Oh, tots els catalans estaran contents perquè ho estaven esperant. Home, escolta'm, de l'aeroport, el que s'està esperant és que l'aeroport es pugui gestionar des de l'aeroport i no des d'un altre aeroport en funció dels interessos de l'altre. Ara bé, el president Torra, evidentment que s'ha de reunir amb el president Sánchez. Perquè comença, bueno, fa poc el diari Ara va treure una enquesta. El 80% dels catalans volen un referèndum pactat. Bueno, doncs a qui li pertoca aconseguir això és el president. Val, tens alguna pregunta, Barbeta, per la taula? Bueno, podria... Una pregunta, intervenció. Amb el Carles. Clar, el Carles, per exemple, es queixa... Quin Carles? N'hi ha dos. Carles Riera. D'acord. Es queixa de que el president Torra va assistir a una reunió on hi havia 600 empresaris, també hi havia el Pedro Sánchez. Escolta'm una cosa, Carles. Si vols per algun dia a la República, independent, sense aquests 600 empresaris serà impossible. És a dir, no es necessita tothom per la República. Per tant, no acabo d'entendre aquesta manera de dir no amb aquests no,
amb aquells altres tampoc, ara no votem el Jordi Turull el dia abans de que el fotran a la presó. Bueno, allò del nosaltres sols és empetitir això que diuen els d'Esquerra Republicana, hem d'ampliar la base. A mi em fa la impressió que vosaltres la voleu reduir. Jo crec que va ser un èxit tremendo del nou president de la Foment, que va reunir tots aquells d'allò, tots aquells empresaris, amb el president de Catalunya i amb el president d'Espanya. Queda clar. Senyor Riera. Miri, senyor Urreta, jo crec que nosaltres estem clarament implicats l'1 d'octubre, el 3 d'octubre, ahir, per exemple, el 21 de desembre, si això és reduir la base. Estem treballant contínuament per fomentar amb molta cura, amb molt de respecte a totes les organitzacions socials, sindicals que hi participen, per construir i reconstruir contínuament aquest espai del 3 d'octubre, que és l'espai més ampli que hi ha, que ahir també va tenir la seva expressió. Per tant, en aquest sentit, cap problema. Ara, escolti, Foment del Treball va avalar el 155, el va defensar. Un moment, el Foment del Treball era el Foment del Treball del Gai de Montellà. Bueno, ha canviat el president Moment no ens ho han explicat, els canvis d'estratègia. Escolta'm una cosa. No, promoure la fugida d'empreses conjuntament amb la monarquia. Encara que tingui raó, i retallen tots els drets socials que aquest país reclama. No, però encara que tinguis raó, és a dir, vaja, jo crec que el país, si no compta amb escolta'm, a la reunió també hi havia els sindicats, eh? A la taula presidencial també hi havia els sindicats. Sí, per això parlem que és el pacte del 78, precisament és del que hem de sortir. Bueno, aviam, un moment. El pacte del 78 era un, i els que s'han apropiat indegudament, els amics d'Israel, que s'han apropiat indegudament d'una Constitució que van votar en contra, perquè el PP va votar en contra, l'Aznar va votar en contra... Sí, que son muy malos los empresarios. Yo no estaba diciendo eso, creo que estaba diciendo el contrario. Jo el que crec és que... El que hem de fer dels empresaris és posar-los un marc de drets democràtics, socials i polítics i econòmics que hagin de seguir. Carles, el que vulguis. Però el que està clar és que per aconseguir avançar cap a una sobirania del país, necessites el país. Vinga, avancem. I els 600 empresaris que representen el 60% del PIB són el país. Avancem amb les cadires que hi toca la Bea. Els necessitem. Bea, reina. Reina Mora. Tela, eh? Bueno, lo primero de todo yo le quiero dar las gracias al señor Canet por lo que hizo ayer, porque creo que ha sido una de las imágenes que algunos hemos intentado que dieran la vuelta al mundo para que fueran la muestra de lo que ayer sucedió, porque es muy importante. ¿Y por qué es muy importante actitudes como la suya desde mi punto de vista? Porque ayer también se vio otra imagen que, por desgracia, no fue la suya la que llenó los titulares de España, sino que en España lo que llenó titulares fue la agresión que sufrió el periodista Kake Minuesa a manos, cito textualmente, de algún miembro de un CDR. ¿Cuál es el problema? Que esta persona, que luego hemos podido comprobar, se acerca a las cámaras, avisa de algo... Avisa de algo, eso lo hemos, visto todos. No me interrumpas, Israel, porque perdóname, de centurión ahora no haces. Vale. Gracias. Vale, muy bien. Todos hemos visto que esa persona se acerca a unos cámaras, les dice algo, se tapa la cara y acude a partirle la cara a Kake. Ya está. Eso lo hemos visto todos. Eso lo has visto tú sola. Perdona, esas imágenes las ha visto todo el mundo. Invito a todo el mundo a que vea la secuencia. Esas imágenes de cómo están pegando al camino. No me interrumpas. Israel, no me interrumpas. Pero si pasa cuando se pelean los Israel, que lo que le pase al señor Manuesa será el susto. Déjame hablar, porque me parece... Israel, no quieres que cuente la verdad. ¿Tienes algún problema en que cuente la verdad, Israel? Que no, que estuve ayer todo el rato en Telecinco y yo vi lo que vi también. ¿Qué calcetines llevas tú? Calcetines d'executivo, no? Bueno, muy bien. No sé, negros, hasta la rodilla. Quico, tu vas veure alguna cosa de l'agressió al periodista d'Intereconomia? No? Doncs passem, seguim. Sigo, gracias. Es que veo que te molesta que cuente lo que hemos visto todos. Bea, que bueno, avancem, sisplau. Que es que se le acusa a una persona con la cara tapada de ser integrante del CDR, cosa muy curiosa, porque no hay manera de poder decir esto. Y sin embargo, hoy hemos podido ver que todo apunta... Parece ser, presuntamente, esa persona es un simpatizante de Vox. Claro. ¿Cuál es el problema de taparse la cara? Que algunos pueden hacerse pasar por lo que no es. Y ese es el peligro. El peligro es que algunos tenían tantas ganas de que hubiera violencia que, sabiendo que no se iba a producir desde las filas independentistas, es muy sencillo meterse entre ellas, ponerse un lazo amarillo y hacer crear una violencia que en realidad nunca vendría por la parte del independentismo. Y por eso algunos hemos hecho mucho llamamiento al cuidado con las caras tapadas, porque algunos se sienten impunes y se pueden meter a hacer lo que hemos visto todos en un vídeo del 15M.
que eran propios policías infiltrados los que generaron los altercados para que la policía cargase. Y eso lo hemos visto y, de hecho, una de esas ayer la vimos también, que la identificaron y la sacaron de la manifestación. Ah, anem a la pregunta, Bea, si us plau. Voy a esto. Y otro punto, por quedar claro. Agustín Colomines lo que decía es que la vía catalana, como no quiere muertos, va a durar más tiempo. Lo digo porque me sabe mal que utilices esas cosas y las tergiverses. Ya, y lo de mi pregunta, de apretar, no me interrumpas, apretar, Israel. También me lo he inventado mi pregunta yo. Mi pregunta en este sentido, creo que todos hemos visto aquí que es muy clara la vía pacífica y la vía no violenta. Yo le quiero preguntar a Jon Iñárritu, y creo que tiene que ver con todo, cuando hablabas del plan Zen aplicado a Cataluña, ¿qué recomendaciones y qué consejos para la ciudadanía tú darías? Porque todos hemos leído en el plan Zen los del pantalón ajustado, zapatillas deportivas, capucha y demás, vigílenles, deténganles, porque además la ley de seguridad ciudadana lo que hace es invertir la carga de la prueba y la versión del policía vale más que la del detenido y, por lo tanto, si un policía te acusa y tú no puedes demostrar que tú no eras, porque tu cara no es visible, te vas a comer una denuncia que no vas a poder desmontar. ¿Qué recomendaciones le das a toda esta gente que con razón tiene cierto miedo? La recomendación es fácil, es seguir la vía catalana. En Euskal Herria se utilizó un manual que era, además no procedía de Euskal Herria, gente tan oscura de esas cloacas del Estado como eran el general Casinello o el general Sáenz de Santa María, que por cierto no tiene nada que ver con la ex vicepresidenta, trajeron manuales de Estados Unidos de criminalización de movimientos en América Latina y lo aplicaron a Euskal Herria. ¿Qué ocurre? Que han pasado 30 años y vemos cómo a día de hoy, no en los 80, en un Estado que utilizó el terrorismo de Estado, la guerra sucia contra el movimiento soberanista, vemos cómo el Partido Popular está demostrado por un dictamen de las Cortes Generales que creó una policía política para crear fake news, para crear rumores, para crear noticias falsas, especialmente sobre Cataluña. Y una noticia de la semana pasada, el Partido Popular se gastó 10.000 euros en pagar a un mercenario para que secuestrara a la familia Bárcenas para hacerse con ciertos papeles. Cuando le detuvieron, le hicieron pasar por un desequilibrado, por un falso cura, cuando había sido pagado por fondos reservados del Estado. Y esto ahora, en 2018, en 2017, esto ha ocurrido ahora. Y lo que estamos viendo es que hay un Estado que está dispuesto a hacer todo, todo contra Cataluña y contra ese movimiento, ya digo, pacífico, legítimo y democrático, pero que no tiene esa voluntad, esa buena voluntad de resolver lo que es un conflicto político por vías políticas. Por eso, siguiendo, dando fuerte a la movilización ciudadana pacífica y teniendo mayorías cada vez más consolidadas y que trabajen solamente políticamente, yo creo que Cataluña seguirá dando un ejemplo a pesar de toda la represión que está sufriendo en este momento y que lamentablemente yo creo que no va a cesar en breve tiempo. De acuerdo. Carles Canet, ¿volies afegir alguna cosa? Sí, sense gorro. Jo ja m'he tret el gorro. Ara vostè porti'm el policia que ahir va resultar ferit en el cordó policial de Via Laietana, i n'hi havia moltíssims, eh? Porti'm el que va resultar ferit allà. Jo tinc 5 punts aquí darrere. Vale. Això, primera cosa. Vale. Que... ¿Hay 35 mossos lo discuten ustedes? ¿No, qué japonés todos? ¿Ustedes piensan Israel, que nosotros prou. Hemos traído 35 tíos? Havia Laietana ahir al matí, durant 6 hores, portin vostè el mosso que va resultar ferit o amb un trau de 5 punts al cap. Ho hem de deixar aquí. No, és que ho hem de deixar aquí, Carles. Però és que les coses... Jo no entraré en el terreny polític, no entraré en el d'allò... Però l'única cosa que vull dir és que Catalunya no és violenta, ahir es va demostrar. Aconseguirem que el poble voti d'una manera o altra i s'aconseguirà sense violència. No hi haurà violència a Catalunya. Carles Canet. I els fakes es desmunten ràpid. Jo em pensava que quan acabaves atonyinat en una manifestació, era públic, que et havien obert el cap i tot això, tots els polítics et trucaven. Et deien, escolta, necessites alguna cosa d'allò... Pensava que tindria una assistència jurídica per anar a denunciar... Carles, hem de marxar. Avui no m'ha trucat ningú. Ningú m'ha trucat. Tots els que diuen que truquen, que ens preocupem per el que passa d'allò i que van a denunciar coses que passen i que diuen que són violència, avui no m'ha trucat ni un. Carles Canet, moltes gràcies. Quico Sallés, Jon Iñárritu, Carles Riera, moltes gràcies per haver vingut aquesta nit al Preguntes Freqüents.